joia, que no ho vol dir dinar. No sé què és això. Què és? A veure, què és? A veure, és que del bé no tenia res. A veure, obrim el nostre taller per compartir amb tu el procés de creació molt bonic. I tu vols dir això, que vas a veure com se queda. No. Ah, sí? La merda no som nosaltres, podem aprovar-nos. A Sant Andreu és una, però Mas d'Enverge és una altra. No sé per què té aquesta paraula la té, i aquesta cançó es diu Mas d'Enverge, que aquí tenim a Don Rafael, ha dit, que és va ser un gran profe. Jo no el vaig tenir, cap de nosaltres, i l'únic... Un aplauso per Rafael. Don Rafael is cowboy. Doncs Don Rafael, aquesta cançó es diu Don, m'agrada dir-li de Don. Si un Mas d'Enverge, és la història d'amor, saps la típica història de fa anys que no veig a Don Rafael, diu, és que s'ha casat. És casat, a Freginals, dius, no està tan lluny, no és excusa per no veure. Això se porta molt, el rotllo de viu allí, no el veig tant. Doncs la cançó es diu Mas d'Enverge i va d'això, a veure què us sembla. I sé que a Pau li agrada molt aquest concepte.
se va con esa poli. La plaça de Bons, al ressol fa basques i no et mous. Allí a les escoles Coseret s'ha declarat Isabel lo vol de novio i van a fer un regalat allí al poli. Se va con ese poli. Se va con ese Gracias, sí ensenyo. Va, la auténtica. Ahora, bromas de banda, son de Emilio, ell és un aplaudiment para Xavi Alberà, perro muchacho. Yeah. Josep Tomàs, no és Ricard Ostrell. Pau Julià. Josep Borràs i sempre present Joan Arassa, que sempre tenim aquí en mans. I som una gran banda. I cobra molta pasta i ara farem la cançó que mos han pagat la gent. La Maricina ha posat 3.000 euros més per dir toqueu esta, no? Ja l'hem retirat com Radiohead no toca la de Creep, doncs nosaltres ja no toquem res amb ell, però si la cinta posa 3.000 euros damunt de la taula, ja posem. Tinc un dia, tinc l'estoia, com dins i veig que no està carroia. Se'm defrensa tu calor, me'n dono compte que no duc cotilló. Ai, em miro, veig xampany, la gent que canta i el cap s'inca. Sort que frontera, ara a punt, podré mitjar el que em va de passar. Yo vivo por raíces de mel. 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 Ara estic per millor, si a puc estimar i desitjar l'any nou. Soc Dani Tarde y esa es la última ya DJ Benja y que va a casa y no pues seguir aquí, Exacte. Que faci el que pugui. Esa cançó es diu Soc Dani Tarde. Yeah. Es que no aplaudís, que no s'ha acabat. No portem pressa estos bateries. No té ningú ni